En algun racó de la casa, moltes famílies posen les seves figuretes per formar el seu propi pessebre. El que s'emporta la palma, però, és el que trobem, com cada any, al poble sec. Més de 2 metres per posar en escena la típica imatge nadalenca. Tot cuidat al detall. Un pessebre al que no li pot faltar ni el foc ni l'aigua. Elements a destacar són les muntanyes, les coves, un rierol amb un salt d'aigua, cultius de blat, de moro i, finalment, unes representacions de la Torre del Moro i de l'Ermita del Coll.